Administracions públiques i habitatge. Que estem davant d'un estat urnofòbic, que té por a les urnes, que té por a la democràcia, que té unes actuacions més pròpies d'una dictadura, d'un estat d'excepció, que no pas d'un estat lliure i democràtic. L'expedient administratiu és impecable i respon al dret i a les nostres competències en aquesta matèria. Això serà un